En un entorn ple d'incertesa i crisis, la comunicació esdevé una eina clau en la gestió del dia a dia d'organitzacions, empreses i institucions. El Màster Oficial en Comunicació Estratègica, el Màster DEC, t'ofereix una profunda formació en aspectes com la comunicació institucional, la comunicació online, la comunicació política, el màrqueting digital, la responsabilitat social corporativa o el disseny de plans i campanyes de comunicació. El Màster en Comunicació Estratègica és una formació oficial que aborda la comunicació de forma integral. La capacitat per planificar comunicació en les organitzacions és una tasca exigent que necessita reflexió, anàlisis i accions concretes i efectives. Per això, la proposta del màster planteja assignatures que cobreixen tots els aspectes relacionats amb la comunicació, des del seu disseny fins a la implementació. Formem tant a futurs investigadors com a professionals versàtils des del convenciment que la comunicació no és només una eina, sinó un veritable motor de canvi a les organitzacions. En mi caso he decidido cursar el Máster de Comunicación Estratégica porque ofrecía una formación completa, especializada y adaptable a diferentes campos. Adicional a las clases, también hemos podido conocer la experiencia de diferentes profesionales de la comunicación en el campo corporativo. De otro lado, ha sido una experiencia fabulosa estar delante de las cámaras, los micrófonos, ser community manager profesionales y diseñar planes de comunicación. Cada vegada més, les empreses veuen la comunicació com un punt clau en la seva activitat, ja sigui en el desenvolupament de les seves accions com en la consecució dels seus objectius. En el meu cas, el Màster DEC em va ajudar a tenir com una visió molt més àmplia de la comunicació organitzacional. La formació i l'actualització constant en aquest sector és essencial perquè necessitem estar al dia de les novetats i de les tendències, ja sigui en màrqueting digital, en comunicació interna, en canals offline. Tot això ajuda que les empreses siguin més competitives.